El matí de Catalunya Ràdio. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xiprers i de palmes. En els meandres grocs de lliris, verds de pau, sento com si em seguís el teu batec suau i escolto la teva aigua, tremolosa i amiga, de la font a la mar, la nostra pàtria antiga. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.